d'aquests resultats? Bueno, la valoració és positiva, doncs, tot i que hem perdut 3 regidors per al context general, més que per la nostra pròpia actuació. Nosaltres estem satisfets de la gestió que vam fer i estem també profundament satisfets del suport que ens ha donat la nostra ciutadania. El fet que tinguem 10 regidors i que la força política que ens segueix tingui 3, vol dir que la gent continua confiant en el projecte polític que planteja el PSC i nosaltres estem contents que sigui així. Jo crec que ens han afectat el context general. És un context de crisi, és un context en el que es prenen mesures difícils i en el que la gent està afectada per aquesta crisi i d'alguna manera responsabilitza el partit que ostenta el govern a nivell de l'Estat de moltes de les mesures que li afecten directament. No sabíem fins a quin punt la gent tindria la capacitat o la voluntat per discriminar entre allò que fa referència a la gestió del seu poble i allò que fa referència a les mesures generals que es prenen des d'altres nivells. El cert és que no tan sols a Sant Andreu, sinó a tot arreu, ens ha afectat molt directament aquest context general de crisi. Hi ha alguns canvis, hi ha una regidora nova que ha entrat, que portarà l'àmbit de la regidoria de comerç. Hi ha regidors que canvien de responsabilitat o que ostenten noves responsabilitats i el més important és que nosaltres, com a conseqüència de la situació que estem vivint, ens plantegem un canvi en profunditat en la manera de fer les coses i en la manera de portar a terme la nostra política a nivell local. De tot tipus. Jo no diria que és continuïtat, sinó que és un canvi d'estil, un canvi de noves propostes, propostes plantejades de forma diferent i formes diferents d'enfocar els problemes que no són nous però que s'han anat agreujant amb els últims temps. Jo crec que nosaltres teníem una assignatura pendent en quant a la construcció d'infraestructura, en quant a endreçar el que era l'espai públic del nostre municipi. Això ho hem fet amb aquestes legislatures, sobretot en les últimes, i ara el que cal és fer front a aquesta situació de crisi ajudant a les persones, ajudant als ciutadans, estant al seu costat per si hi ha moltes coses que no són competència nostra, que són competència d'altres estaments i d'altres institucions, però encara que hi hagi coses que no són competència nostra, nosaltres volem estar al costat del ciutadà per viure amb ells els problemes i intentar solucionar aquells que puguem de cara al futur. Això per una banda. Per una altra banda, nosaltres pensem que cal plantejar l'administració d'una manera diferent, facilitar l'accés de l'administrat a l'administració, facilitar l'accés dels ciutadans al seu ajuntament i fer una administració moderna i innovadora que d'alguna manera sintonitzi amb el que són els nous temps. Bé, augmentant el nostre contacte diari amb la gent, canviant la manera de fer per fer-la d'una manera molt més directa i facilitant les vies que la tecnologia ens ofereix perquè el ciutadà pugui accedir d'una manera directa, fàcil i a qualsevol hora del dia amb el seu ajuntament. Assignar les responsabilitats de govern a cadascun dels regidors que tenim i ara preparem tot un paquet de mesures de cara al mes de setembre que presentarem i que tindrà com a objectiu començar a canviar aquesta manera de fer les coses. Són tot un plec de projectes que sintonitzen
amb el que ha estat la nostra proposta electoral, que jo crec que ha estat àmpliament revalidada per als ciutadans, no? I que bàsicament es resumeix amb això. Per una banda, doncs, actuar per lluitar contra la crisi i ajudar aquells que més directament estan patint els efectes d'aquesta crisi, facilitar l'accés de la gent a l'administració i modernitzar-la. No, és que fa poc que els diferents regidors han pres possessió de les seves responsabilitats i en aquests moments estem elaborant els objectius a mig i a llarg plaç per a aquesta legislatura en cada un dels àmbits de responsabilitat. Sí que és veritat que tenim idees de què és el que hem de fer a curt, a mig i a llarg plaç, però aquestes idees se li han de donar forma i s'han de presentar d'una manera, jo crec que molt més àmplia i amb objectius concrets i temps per desenvolupar-los. A veure, el que són les actuacions, evidentment que sí, seguirem millorant l'espai públic i hi ha barris que han de ser objecte d'actuacions en aquesta legislatura. Això no s'atura, a pesar de la crisi. No s'aturarà. Però el que sí que és veritat és que no hi ha productes ara, dels projectes estrella com a l'anterior legislatura. Primer, perquè la situació econòmica no és l'adequada per tirar endavant actuacions estel·lars, i segon, perquè la veritat és que Sant Andreu en aquest moment el que fa referència a infraestructures i serveis jo crec que està molt bé. Jo diria que és un dels pobles capdavanters en la comarca. Home, a veure, no sé exactament què és el que les crítiques en quin sentit van orientades, no? Però, bueno, és evident, una cosa no pot, ojalà agradés al 100%, no? Però jo sí que diria que un 95% de la població està molt satisfeta i la prova és que s'omple en cada una de les actuacions que hi ha i que la gent ens demana una programació dinàmica i una programació continuada. Pot haver algú que no li agradi, però això no es pot evitar. El que sí és cert, ja ho dic, és que el 95% i dic el 95% per deixar un marge raonable, que segurament seria molt més. A veure, crítiques polítiques, que nosaltres tinguem una infraestructura cultural com és el teatre, de les característiques que té el nostre teatre, que no només ha servit per crear aquesta infraestructura, sinó per ordenar un espai central de la ciutat. Tenim la plaça Federico García Lorca, que ara és un espai molt concorregut per part de la gent i la gent gaudeix d'aquest espai públic. Home, no sé, sempre es pot demanar més, però no sé què més es pot demanar. És un problema d'aquells que ostenten la major part de la societat, de la propietat, i d'una part molt important del sostre comercial. És una empresa que en aquests moments és Copperfield, que en aquests moments està en suspensió de pagaments i que no acaba de tirar endavant. Nosaltres hem insistit per actiu i per passiu, hem facilitat, els hem donat idees, però clar, els que han de tirar endavant aquesta infraestructura comercial no és l'Ajuntament, sinó els legítims propietaris, que és la companyia Copperfield. Ja dic, malauradament està en una situació econòmica difícil, però a nosaltres ens agradaria que dintre d'aquest context pogués tirar endavant bé ells directament o bé cedint aquest espai a algú o un grup financer que tingués la capacitat i la voluntat de tirar-lo endavant.